Fantàstic, doncs, moltes gràcies. Com ho farem avui? Faré una petita introducció de com jo veig el món castellà i la comunicació, així unes d'entrades. Després passaré una mica com de teoria sobre què és la comunicació interna a les entitats. Després farem un petit exercici nosaltres de veure com podem aprofitar el nostre coneixement per fer això. I finalment, la proposta, es farà una proposta de treball que qui vulgui fer, de qui vulgui fer quan acabem, qui vulgui fer pot emportar-se deures. Són uns deures que es poden fer molt seriosament o es poden fer amb un paper i un tovalló. Per tant, deures que, evidentment, si els feu amb dues o tres persones més o amb la comissió de comunicació, aniria fantàstic. També veiem el Prat, Caldes, Minyons de l'Arboç. Fantàstic. Val, per tant, començo amb tres apunts. Amb tres apunts, El primer, que ja l'he dit una mica, és que dintre el món de l'associacionisme, les colles castelleres són un cas molt interessant. Potser no en sou prou conscients perquè hi esteu molt a dintre, però jo que veig associacions de tot tipus, sovint les poso d'exemple. Per què? Les colles castelleres necessiten una gestió i una organització realment exemplars per funcionar, perquè si no, no funcionen. És a dir, la seva activitat és tan gran, dels assajos, les actuacions, l'activitat social que es fa, que necessita d'una feina de gestió molt bèstia, tant de la junta com de la tècnica i moltíssimes persones que formen part de la colla, doncs, tenen responsabilitat. Si no un any, doncs el següent. Això no és tan habitual en altres associacions. Hi ha associacions molt més petites, de cultura popular, que molta menys gent fa. Què li passa als castells? Com que necessites tanta gent per les actuacions i tanta gent pels assajos, t'obliga a tota una tasca que ja molt sovint teniu assumida de participació interna, de fidelització, d'engrescament, sobretot, no? D'animar. I això implica que genera molta informació, que s'ha de comunicar molt i que, a més, té una certa complexitat, perquè hi ha molts diferents nivells. Això ha fet... La majoria de colles ja ho fan molt bé. I, evidentment, la recepta més important és fixar-se en què fan els altres. Perquè si et fixes en què fa una altra colla de cultura popular, veuràs que tot es fa semblant, però molt menys. Hi ha menys assajos, es necessita convocar menys gent. I un tema interessant és la mida de la colla. La colla, la que és una mica grandeta, ja no funciona, diguéssim, pel cara a cara, pel tu a tu, i és necessari, doncs, fer uns procediments. És necessari, diguéssim, establir la manera de fer les coses perquè ja no és ni de lluny una colla d'amics, que fan un petit grup i que entre ells s'ho poden anar fent. Per tant, diguem, aquesta activitat, diguéssim, de comunicació ja es fa i habitualment doncs, es fa molt bé. Us passo només com a exemple un... Aquí. Us passo com a exemple, us ho poso al xat, un article que vaig fer fa un temps. És una sobre comunicació, sobre participació interna, que té molt a veure. I la gràcia, precisament, d'aquest article és que no està pensat pels castellers, sinó està pensat per entitats que no són colles castelleres, que poden aprendre de les colles. Per tant, quan us el llegiu vosaltres, direu, mira, tot això ja ho fem. Sí, ja ho fem, però està més o menys ordenat. En canvi, altres associacions tot això no ho fan, o ho fan molt petit. Per tant, vindria a ser, agafem les colles castelleres com a exemple. Tenint en compte que això és una entitat no lucrativa, que són de base associativa, la feina que esteu fent en comunicació i en participació és realment exemplar. Estigueu-ne orgullosos perquè, evidentment, que es pot millorar, es pot procedimentalitzar més i es poden buscar valoració, indicadors, però el que ja s'està fent és fantàstic i és enorme, tant siguin les colles grans com les colles petites. Per tant, primer lloc, aquest fet diferencial casteller que us honora i que fa que tingueu molta feina avançada. En segon lloc, una cosa molt curiosa, que potser pel fet que les colles castelleres són internacionals i hi ha molta gent jove, cosa que no passa en altres tipus d'associacions, es dona un fenomen molt, molt curiós, que és la rapidesa que tenen les colles en assumir les innovacions tecnològiques, en assumir els canvis. Només imagineu-vos ara com es feia la comunicació fa 20 anys, fa 10, fa 3
i fa dos. Entre dos i ara han passat coses. Només que pareu a pensar com han canviat, diguéssim, el tipus de comunicació. L'altre dia em deia algú, mira, jo encara me'n recordo, no?, de la convocatòria de l'Assemblea per carta postal. Després ve el correu electrònic, arriba un moment que és l'explosió de les xarxes socials, l'explosió de la missatgeria instantània. Un bon exercici seria comptar cada un de vosaltres quants grups de WhatsApp actius hi ha a la colla. I, finalment, que per mi encara és una sorpresa perquè ho acabo de descobrir, tot el tema de les apps, tot el tema de les apps castelleres, que no sé si les colles d'aquí les feu servir o no, però pel que sembla, diguéssim, ha sigut un canvi espectacular i realment molt gran en relació a altres associacions. Hi ha unes apps castelleres que poden permetre saber quanta gent va als assajos, quants autocars hem d'omplir, qui es posa, en alguns casos, no a totes les colles, a quin lloc cadascú es posa del tronc i de la pinya, i amb un clic de telèfon és això. El canvi que hi ha hagut amb tot això és realment excepcional. Què vol dir això? Que en temes de comunicació, en els últims anys, més conscient o menys conscient, totes les colles han anat prenent decisions d'obrir canals, de tancar canals, això ja no ho fem, això ho deixem de fer, en una manera bastant natural. I jo diria més ràpida que altres tipus d'organitzacions. Això com es fa, en el fons? Doncs mirant si funciona o no funciona. Mirant si a mi em funciona, tu veus que una altra colla ho fa, proves i al final doncs estàs atacant. Aquest era el segon comentari que volia fer. I finalment el tercer és el tema de molts ànimos. Quan vam començar amb la pandèmia, dues coses que m'agraden a mi, que són els castells i les corals, les dues eren les més damnificades. Pensava, aquí seran els últims que poden recuperar tota l'activitat, doncs, evidentment, castells i coral. Però anem a més, sembla que per Sant Joan ja hi haurà una prova, comencen a haver-hi assajos, i com que la cosa està anant tan bé, tan bé, tan bé, sembla que ens podem donar dos o tres mesos per pensar precisament en clau comunicativa com fem aquest inici. Ens trobarem amb unes colles que venen, diguéssim, és el gran enigma, no? Qualsevol associació i una colla que funciona per temporada, com sabeu, cada any entra gent i surt gent, i més o menys es tracta de mantenir o créixer una mica el gruix. Clar, durant un any d'inactivitat, un any i una mica més, què pot haver passat? Pot haver marxat gent, però potser no n'ha entrat. Per tant, caldrà fer un esforç molt gran, no tant de buscar gent nova, sinó d'engrescament. I aquí, precisament, tota aquesta part de comunicació interna és una part que ens pot ajudar molt. Fet aquests aclariments, us passo una explicació, comparteixo un PowerPoint. Al principi pot semblar una mica teòric, està pensat en clau d'associacions de tot tipus, però mica en mica ja anirem entrant, diguéssim, amb la idiosincràsia del que us podeu trobar a les colles. Per tant, vaig... Bé, una mica d'exemple d'això que us volia dir ara, jo acabo de mirar fa una estona a Twitter, he buscat coses que fan les colles i realment és espectacular. Si algú busca, això ho he buscat simplement posant assaig Vine Castellers, Castells. He posat al Twitter assaig Vine Castells. He començat a fer scroll i van començar a sortir fotos i fotos i fotos amb un nivell, diguéssim, d'originalitat i de creativitat increïble. Per tant, diguéssim, tenim una gran avantatge, que és aquesta, que són moltes colles, cada colla fan moltes coses i és una bona manera d'anar-ho veient. Avui parlarem de comunicar i informar, comunicar en base a implicació, els públics, els tipus de comunicació interna, les barreres, algunes propostes, eines i recursos, però sobretot, ens aturarem als canals de comunicació de la colla. Intentarem cadascú fer una mena d'exercici de veure quins canals tenim i quins podríem millorar. Acabarem algunes propostes i després alguns recursos, sobretot a la pàgina xarxanet.org, pàgina de l'associacionisme i el voluntariat. Una primera cosa, quan parlem d'informar i comunicar, passar a informar és d'una forma, és una possible definició, n'hi ha moltes, d'aquesta idea unidireccional, algú informa algú altre, i aquesta altra no té capacitat. Veurem que quan analitzem aquests canals de comunicació dintre de les colles, que alguns són unidireccionals,
són informacions que cauen i que l'altre rep i pot agafar o no. I, en canvi, tenim una altra part, que és aquesta que li podem dir de comunicació de posar en comú, més direccional, no? que hi pugui haver interacció. Sempre que mirem quins canals tenim, veurem que n'hi ha doncs, que són d'una sola direcció, en canvi d'altres que permeten el debat, la interacció. I, evidentment, hem de vetllar, si som una associació, doncs, per mantenir tot tipus de canals. Sempre recordem que som una associació, això no és una empresa, l'associació som tots, l'associació té els seus mecanismes de participació formals, com l'assemblea i la junta, però, evidentment, tota la idiosincràsia de l'associació, tot el seu funcionament, ha de venir doncs, caracteritzat per aquesta voluntat d'interacció i que la informació no només vagi de dalt cap a baix. Aquí un altre tema curiós és el tema d'intern. No? Què vol dir intern? És una cosa bastant curiosa perquè les associacions, les colles, qualsevol, comuniquem internament a nosaltres mateixos, els que formen part de la nostra organització, i comuniquem també externament. Aquesta diferència, en el nostre cas, jo no la veig a vegades molt rellevant. És a dir, un espai fronterer molt gran. Hi ha un espai de transició entre allò que som nosaltres, els membres de la colla, els castellers i els que estan a fora. Tot i que la colla o ho ets o no ho ets, en el fons sí que hi ha un espai, diguéssim, de transició, de gent que ve poc, que ve només per les diades, d'antics castellers que poden venir, o castellers històrics, o persones que són simpatitzants, per tant, com a simpatitzants, una mica són part de dins. I una altra cosa molt curiosa és que molt sovint, quan es fa comunicació externa de que la colla vol donar-se a conèixer doncs, el municipi, el barri, ho fa doncs, donant uns valors, diguéssim, de col·lectiu, uns valors d'arrelament. Però molt sovint aquestes campanyes veureu que sembla que estiguin destinades a externs, a gent de fora de la colla, però en el fons estan destinades als propis membres de la colla. Una mica tots dos, però són moltes campanyes sovint, diguem que pensen, en el fons el que estan pensant és un dels grans objectius que té la gestió de qualsevol colla, que és la fidelització dels seus membres. Que la gent que vingui a la colla estigui contenta, que s'ho passi bé, i hem de veure aquí què vol dir que s'ho passi bé, quines són un gran tema, no? Les motivacions per estar en una colla és un dels temes importants, no? Perquè la gent es quedi a la colla s'ho ha de passar bé. Com s'ho passa bé la gent a la colla? N'hi ha que s'ho passa bé fent castells alts, n'hi ha que s'ho passen bé, diguéssim, aconseguint que hi hagi un bon ambient, n'hi ha que s'ho passen bé amb activitats extres, n'hi ha que s'ho passen bé, diguéssim, tenint la seva colla d'amics. Conèixer quines són les motivacions expressades o no expressades dels propis membres de la colla és important. Per tant, la comunicació és una estratègia que va amb un dels grans temes de qualsevol associació i qualsevol colla, que és la motivació pròpia. Tot el tema d'incrementar el sentiment de pertinença i fer doncs, que les persones que formen part del grup s'hi sentin ben còmodes. Si us hi fixeu, només cal mirar el Twitter o molt sovint campanyes aquestes de motivació d'engrescament que sembla que estiguin pensades per fora, a la pràctica el que estan pensades és perquè se senti aquest orgull no?, de formar part d'un grup que dels propis membres castellers. La comunicació ha d'interpel·lar no?, a totes les persones que estan vinculades a l'organització. Hem de tenir clar a qui comunicarem. Tenim molta gent diversa dintre la colla. Què comuniquem? Després ho aprofundirem. I, lògicament, el com. Podem parlar de dirigir-nos als membres de la colla, a un grup de dintre de la colla que siguin responsables, que tinguin alguna funció específica, o, evidentment, a tot aquell entorn. Les associacions en general i les colles castelleres funcionem com percebes, som com cebes, funcionen per capes. Hi ha els que estan a dintre del tot, els que estan una mica i els que estan a fora però que hi tenen algun vincle. En general, com a les colles castelleres són un tipus d'entitats que si no tenen un nucli molt gran no poden funcionar. No podrien funcionar, diguéssim, com altres associacions que són una junta directiva, un equip que treballa i no sé quants mil simpatitzants. Això no funciona així. Però la colla castellera ha d'haver-hi un nucli molt implicat, però això no vol dir que no hi pugui haver
una segona, una tercera corona de persones que puntualment puguin col·laborar. És el típic exemple de les grans castells que es fan les grans diades, en què volem recuperar aquelles persones que sabem que potser ens venen 2 o 3 dies. Si tots fossin com ells, no hi hauria colla, però sabem que si ja tenim el nucli, aquests són indispensables per poder fer aquell pis més que potser durant l'any, durant la temporada, no hem pogut fer. Per tant, clar, quan pensem en comunicar, hem de pensar a qui volem donar aquell missatge i tenir una mica segmentat a tothom. Això ho podem tenir en bases de dades, ho podem tenir doncs, de maneres diferents. Una possible manera de pensar amb la comunicació, de 4 tipus diferents de comunicació, això és teoria, però evidentment ho podem aplicar al món dels castells. La primera, l'ordre podria ser diferent. Segurament en algun altre lloc, primer comencem per la descendent, que potser és la que pensem més. Però l'ascendent, què vol dir? Tenim unes dotzenes o centenars de persones que formen part de la colla, volen expressar coses cap a l'organització o cap a la junta directiva. Per tant, és una comunicació ascendent, de baix a dalt. Per tant, sempre que pensem en comunicació, hem de veure que hi hagi canals descendents. No només pensar com es transmet la informació cap a baix, sinó si hi ha espais, i aquests espais es coneixen i funcionen, i són reals, de comunicació ascendent. És a dir, que aquell que tingui inquietuds, aquell que pugui fer propostes o crítiques o pugui tenir o pugui valorar com s'estan fent les coses, tingui els seus canals més enllà, diguem, de la reunió de l'Assemblea General un cop l'any. Que, per cert, a les assemblees de les colles castelleres són del tipus d'associacions que hi va més gent. Normalment, les assemblees, qualsevol associació diu que poca gent que ha vingut, que poca gent que ha vingut. Doncs el percentatge, aquest 30, 40, 50% que normalment teniu les assemblees, sapigueu que ja els voldrien tenir moltes altres associacions de tot tipus, que ni de broma arriben aquests percentatges. El segon nivell de comunicació és el potser el que es pensaria de manera, diguéssim, espontània, és aquest descendent. Hi ha una informació que s'ha de passar cap a baix. I aquí, en colla castellera, evidentment, tindríem de tot, perquè totes aquelles informacions pràctiques dels assajos, de les diades, de coses que s'han d'expressar, comunicar, que han d'arribar a tot arreu, això és molt important. Aquesta comunicació pot ser doncs, unidireccional, que arribi de dalt a baix i el de baix ho rep. Podrem veure en quins casos la pot rebotar, pot opinar, pot expressar, pot valorar respecte a aquesta opinió. La comunicació horitzontal es refereix entre aquelles persones que estan al mateix nivell, per tant, seria aquesta interacció entre iguals, aquells espais que és bo que existeixin doncs perquè les persones puguin compartir, puguin expressar. No és de dalt a baix ni de baix a dalt, sinó entre iguals. I, finalment, tenim aquesta comunicació diagonal, que la gràcia és que entre, per exemple, junta directiva i castellers, hi puguin haver espais d'anada i tornada, bidireccionals. És a dir, no és només que des de dalt es llença una informació, sinó que aquesta informació pot generar una opinió, un debat. I tot això, evidentment, doncs, potencia la participació doncs, de tot el grup, de tot el col·lectiu, i redueix doncs, les distàncies. Això, evidentment, doncs, pot generar molta feina, si ho fem tot i ho fem tot bé. Ara us proposo un petit exercici. Deixo de compartir un moment. Aviam. Deixo de compartir. I ara us demanaré, us passaré un enllaç, us el poso al xat. Espero que no estigueu amb telèfon, que és més complicat. Us he passat un enllaç al xat. El veieu? Que posa Jamboard de Google. Si algú pot obrir i veu alguna cosa, em pot dir així, amb el dit. Sí? Perfecte. Doncs en principi, què hi veieu aquí? Hi veieu una pregunta, no? La podeu llegir, aquesta pregunta? Algú que es tregui el micro i la pugui llegir per veure que estem veient el mateix? Que no funciona bé en la vostra colla?
Sí, perfecte. Vale, no sé si coneixeu aquesta eina, que és el Jamboard. N'hi ha moltes semblants, eh? El Mural, el Miro, segurament les heu fet servir molt aquests dies. Aquí, de fet, tenim dues pantalles, però ens quedem amb la primera. Això una mica és que jo us pregunto a vosaltres, vale? I vosaltres des de casa vostra podeu entrar aquí i escriure. Val? Per si no ho heu fet mai, heu d'agafar el ratolí, anar al menú de l'esquerra, al menú de l'esquerra que hi ha una fletxa, un bolígraf, i el quart és una nota adhesiva. Una nota adhesiva que si feu doble clic us surt, allà poso jo, o la prova, podeu escriure. Llavors heu d'escriure una sola idea. Perquè si escriviu moltes idees, diguéssim, no cal que les signeu. Per tant, jo us demano, ara poso o la prova i suposo que veieu que ha aparegut o la prova aquí, sí? Val, doncs ara us demano que entreu aquí a la nota adhesiva aquesta, podeu canviar el color, podeu fer el que vulgueu, i diguéssim, abans de que jo us doni pistes de què no funciona, si cadascú de vosaltres pot, una o dos, explicar alguna cosa que segurament tindrà a veure amb el motiu per haver vingut en aquesta sessió. O sigui, alguna cosa que cregui que no funciona prou bé a la pròpia colla sobre la comunicació interna. No us he donat gaires pistes precisament perquè ho pugueu fer. Seguiu amb el ratolí, eh? Heu d'anar al quart, el que posa nota adhesiva, que és el menú, la quarta icona. Eh? Si cliqueu dos punts, podreu escriure i ho podreu veure. Eh? Per tant, us deixem 3 minuts, diguem. Podeu posar la cosa més senzilla que busqueu. Eh? El de prova ja el trauré quan comencin a apareixen més. A veure, els vaig separant perquè s'han posat una sobre l'altra. Un cop en tingueu un, en podeu fer algun altre, eh? Si des de la coordinadora també ho voleu fer, evidentment no hi ha cap problema. Eh? Si hi ha problemes amb el d'això. Va, hi ha una persona que no pot entrar, està des del mòbil, que és la Emma. Si, Emma, si ho vols escriure al xat o m'ho vols enviar directament al xat a mi, jo t'ho puc fer en nom teu, d'acord? Et sembla que pots enviar-me un missatge directe i jo t'ho escriuria. Després ja farem el pantallasso i ja el passarem, eh? En tenim 6 per ara ja, eh? En podeu fer més d'una, eh? Si en podeu fer més d'una, que podeu canviar el color també, ja veureu que és bastant fàcil, eh? Vale, ja et veig. Aviam, torna a passar l'enllaç. Copio aquesta que has posat, Emma, i la poso jo, eh? Thank you.
Bé, encara hi ha gent que no ho ha apuntat encara, eh? Em van sortir en força. Algunes idees ja quan s'estan repetides que les he agrupat. Què tal? Com ho veieu això? Comencem a llegir els dels altres? Podem veure que hi ha, en part, un problema sobre els si la informació aquí baix a l'esquerra, n'he agrupat 3, si arriba el correu electrònic a tots els membres o no arriba. Si els llegeixen o no els llegeixen. També un tema de distribució interna de mails entre membres de la Junta i el feedback entre la Junta, la tècnica i la resta de la colla. Val? També un tema de pressa d'apuntar-se amb diligència a les activitats, tema de noves tecnologies o com la gent participa. No sé si algú veu alguna cosa que sigui d'especial interès per comentar. Podeu obrir el micro, si voleu. Jo només volia comentar que el misteri és de saber si els destinataris llegeixen els missatges o no. Jo, és un misteri que estaria molt bé resoldre'l. Jo crec que el tenim tots, perquè de vegades el part del fracàs de la comunicació és que no arriba la comunicació al seu destinatari, clar. És... Algú té alguna solució a aquest problema o no? Algú ha trobat alguna solució? De fet, hi ha aquella solució típica de s'enviar en WhatsApp, no? Dir, ei, hem enviat un correu electrònic. És el clàssic, no? Diguéssim. El que passa és que potser és una mica... Una mica bèstia, no? Però sí que hi ha... En el MailChimp sí que hi ha un sistema... El que passa és que això ja és de gestionar el correu electrònic d'una altra manera i... Però, bueno, sí que hi ha maneres de saber si almenys si s'ha rebut, si s'ha obert el correu, però tampoc saps si l'han llegit. Bé, hem vist aquí un primer pantallasso d'idees, després anirem a buscar les solucions. Si encara algú, com això queda obert, si algú vol posar-ne alguna més, no hi ha cap problema. Continuo amb la presentació. Veieu ara la presentació? Sí? Perfecte. Sort del Suso, que té la pantalla posada i m'apareix el primer i em fa, amb el dit em fa OK. Aquesta és una mica... Us he fet la pregunta, en general, a les associacions, quan se'ls pregunta plenes de comunicació, et diuen algunes coses que també heu dit vosaltres. Algunes coincideixen, algunes no.
Hi ha aquesta, diu, manca de temps, per fer una bona comunicació, massa rotació entre socis o persones o castellers o membres de la Junta, que hi ha massa gent, falta del grup específic que ho porti, que en principi vosaltres sí que ja teniu tots una comissió de comunicació o diversos responsables, els canals, que és el que més tractarem avui, és a dir, quin és el millor canal per fer què, una altra cosa que és l'accés d'informació, per tant, aquest accés d'informació ens... És a dir, tenim molta i no sabem quina és la bàsica, la important i quina és la imprescindible, no? I, per altra banda, què ens passa? Com que volem ser màxim transparents perquè som una associació, volem explicar-ho molt, i això està bé, perquè si reduïm la informació acabarà en detriment, diguéssim, del que és l'essència de l'associació, que és una col·lectivitat entre tots. Comunicació massiva o visions diverses del que hauria de ser la comunicació. No hi ha receptes màgiques, evidentment, però veiem algunes coses que ens podrien ajudar. Potser són poc tècniques, però diu apostar per la transparència, claredat amb les missatges. Potser no responen als problemes que heu posat vosaltres, però sí que responen, diguéssim, al que és la identitat associativa, no? Aquesta idea de la bidireccionalitat, de poder tenir... Ha sortit una paraula abans, que jo no l'he posat a la presentació, però que m'hi estic referint tota l'estona, que és el feedback. Jo potser he fet servir més interacció, però hi ha algú que diu no hi ha feedback. Clar, perquè hi hagi feedback, l'important és que hi hagi la voluntat d'haver-hi, però sobretot que hi hagi, diguem, un canal d'anada i tornada, on es puguin. És a dir, és que la gent no diu res, però facilitem que la gent pugui dir coses. És a dir, creem els espais, els canals i creem les situacions perquè de tant en tant puguem tenir l'opinió de la gent. No esperem a l'assemblea final perquè és molts punts d'ordre al dia i no ho podem fer. Elaborar missatges en clau positiva, reforçar actitud, valorar feina i participació de les persones. Això ja és una cosa que també es fa molt sovint. Buscar moments formals i informals per la participació, per crear un bon clima que repercuteixi en la cohesió del grup. Informar també dels processos que experimenta l'associació, aquesta comissió de comunicació o un grup específic. Diu un grup específic que, a més, pugui haver-hi persones dels diferents espais de la colla, no? Perquè el lloc de comunicació precisament estigui representat diferents tipus de persones, depèn del lloc i també de la seva característica, perquè en una colla pots dividir la gent en quin lloc està, però també com és, si és gran, si és jove, si és molt tecnològic, si és poc tecnològic, I, finalment, diguem, aquesta potenciació del contacte personal, del cara a cara. Fa pocs dies vaig fer una conversa amb una persona amb llarga trajectòria al món casteller que em va fer un comentari interessant, no? Em deia, m'està explicant, no?, la rapidesa en què s'havia implantat totes aquestes aplicacions, sobretot en les colles grans, diguéssim, que permetia una facilitat enorme a l'hora de confirmar assajos, a l'hora de confirmar, doncs, les sortides, i posava, diguéssim, l'interrogant en fins a quin punt, doncs, tota aquesta rapidesa i tota aquesta eficiència podia acabar perdent, diguéssim, aquest contacte personal tan i tan important per conèixer, perquè l'associació es conegui a ella mateixa. És una associació formada per persones, no només per castellers que van o no van a assajos i actuacions, sinó per persones que tenen motivacions, que tenen estats d'ànims, i l'exemple que em posava és, bé, sé per l'app que no vindrà l'assaig, però no sé si és que no en té ganes, està cansat o realment ha tingut un tema personal molt greu que no ha pogut venir. Per tant, diguéssim, se m'escapa absolutament si hi ha algun tema de desmotivació, que igual, d'una manera més artesanal, cara a cara, això es podia treballar. Això és un dels temes importants, no? Com quan comencem nous canals, que són molt millors i molt més ràpids que els d'abans, podem estar perdent alguna cosa. Una mica l'exercici que jo, diguéssim, proposo, no?, que ara comenceu a pensar i que quan s'acabi aquesta sessió amb el vostre equip de comunicació, vosaltres mateixos, amb un tovalló de paper, feu, és un exercici que potser ja el teniu fet, o potser simplement el teniu mig fet, o potser sou molt espontanis en el fet, que és fer tot el llistat de canals de comunicació existents actualment a la vostra colla.
Allò que dèiem al principi, us imagineu comptar quants grups de WhatsApp actius tenim o quants grups de Telegram o si utilitzem el correu electrònic, si tenim un blog, si tenim, no sé si encara existeixen les revistes en paper, la revista de la colla que fa reportatges, entrevistes i les fotografies, no sé si encara n'hi ha, segurament va passar al món digital i es va convertir en un blog. Sí que tenim Twitter o Instagram, actiu o no actiu, i a més ara aquesta revolució de les aplicacions. Les aplicacions, que no tinc l'estadística, no sé si des de la coordinadora ho saben, quanta gent les està fent servir o no, però sí que ha estat realment un salt qualitatiu molt gran. Per tant, el que ara estarem una estona comentant és com podríeu fer aquest exercici de fer el llistat de tots els canals de la colla precisament per repensar-los i per veure, diguéssim, en equip, lògicament, això no ho ha de fer una sola persona, per repensar-los i per veure fins a quin punt són els que volem tenir. Per tant, doncs, el primer que hauríem de fer és llistar-los. Llistar-los i, evidentment, de cada un, en aquest cas del WhatsApp, WhatsApp no seria un canal, sinó seria tants WhatsApps com grups hi hagin. Correu electrònic, si és un correu electrònic des de la Junta cap a tota la colla, diguéssim, sí que seria un canal. Si tenim un blog, si tenim una revista, si tenim compte de Twitch, jo no l'he fet servir encara, però hi ha colles que ja el tenen, i si tenim, doncs el Twitter està bastant extès, no? Doncs imaginem fer tota la llista i fer un quadre, després el veurem com quedaria, en què cada filera fos un canal. Per tant, seria el WhatsApp o el Telegram unidireccional, seria un. Llavors, de cada un d'aquests canals, què podríem preguntar? És a dir, que de cada un et podríem preguntar diverses coses. Ens ho podríem inventar. Això és un exercici que la gràcia és que cadascú se'l pot adaptar a la seva manera. És a dir, pot agafar un quadre de doble entrada i el pot fer amb 6 ítems o amb 15. Nosaltres el proposarem amb 8 o 9. Primer és aquell canal a qui va dirigit. Els destinataris. Després seríem els responsables. Qui l'ha d'omplir aquell canal? Després, el més interessant, que ens hi estarem una estona, és el de què ha de dir, quina funció té aquell canal, per què està fet, quin tipus d'informació o comunicació ha de donar i també si és unidireccional o bidireccional. Després també podem preguntar-nos sobre la regularitat. Cada quan aquest canal... Abans sortia una cosa molt interessant, que era, diu, la web no està actualitzada. Bé, segons on parlés jo ara, algú em diria. Això és com molt disruptiu, I cal una web, no? Perquè et diria, no, avui estem amb els mòbils, amb l'app, no sé què, amb les xarxes i tal, al Facebook. Potser la web, que era el més modern fa uns anys, igual hi ha alguna colla que expressament ja no l'actualitza perquè ja té altres sistemes per estar actualitzada. Potser. En tot cas, és una reflexió que ha de fer... que si tu vols tenir una web, estaria bé que diguessis cada quan la vull tenir regular. És que potser és un cost molt gran i, en canvi, fer el Twitter o el Facebook amb fotos de cada diada, de cada actuació, potser és molt més fàcil i ens treu menys cost. L'altre és el cost. Fer això ens dona molta feina. L'impacte, que és el que heu preguntat, arriba això o no arriba? I, evidentment, una valoració. Per tant, de tots aquests ítems, si ho busquéssim aprofundir una mica més, ens podríem fer les següents preguntes. Un segon. Destinataris. Podríem dir, mira, aquest canal està destinat a tots els membres de la colla. O dir, no, aquest canal està destinat a grups concrets. És pels pares de la canalla, és pels joves, és pels no sé què, és pels de la pinya, és pels de la tècnica, és pels grallers. Podem pensar en cada canal a qui va dirigit. Després pot anar dirigit entre destinataris. Evidentment, aquí he posat 6 o 7, però en una colla n'hi ha molts més. Pot anar dirigit a l'entorn. L'entorn, qui és l'entorn? L'entorn igual pot ser els antics castellers, que els tenim, que els volem que encara vagin venint a les diades, o fins i tot amics, simpatitzants, entitats amigues. Per tant, podem decidir que a l'entorn se li envien 3 missatges l'any i no cal enviar-ne 3 a la setmana com els enviem els membres de la colla que han de saber l'horari de l'assaig, que han de saber no sé quantes coses. Per tant, com a destinataris, depenent de com sigui la nostra colla, podem
fer-ho de més o de menys. Aquest seria potser el més interessant, que és, seria com explicat d'una altra manera allò que dèiem abans de dalt a baix, ascendent i descendent. És a dir, la funció quina és? Podem dir com dues grans funcions, no? Una funció que la colla informi o comuniqui el casteller o al revés. Per tant, clar, hi ha un pack d'informacions pràctiques, logístiques, horaris, sortides o informacions de la tècnica referent a temes de l'assaig o de la pròpia construcció dels castells, que són com molt obligatoris, són indispensables. Són temes logístics que sí o sí s'han d'explicar. Després hi ha una altra part d'informació complementària que si algú no mira, mala sort. Però que pot tenir a veure amb l'activitat social, amb informacions, amb coses que passin, amb temes del món casteller global o coses que l'entitat fa, activitat de la colla que fa amb una altra associació, que si algú no ho veu, és mala sort. I després tindríem tota aquella part que abans hem dit que era mig intern i mig extern de missatges que la funció és aquesta d'animar, engrescar, de fidelitzar, de donar ànims, no? I que són tan i tan importants amb les colles. I que, de fet, ja s'està fent molt, no? Aquesta diguéssim, aquest xip, no? De posar no una informació seca, sinó el que es vol comunicar no és una informació, sinó precisament que sigui l'entorn, o sigui el propi casteller, doncs estiguin implicats i que estiguin prou contents. Fem he posat aquí, estem al Twitter. Veieu el meu Twitter? Sí? Mira, doncs ja posem el cercador del Twitter. Vine. Passatge. Castells. Això és, faig clic, i em surten tots els tuits que s'ha escrit a la història de la humanitat que tinguin les paraules vine a assaig castells. És un joc, diguem, eh? Clar, si anem veient, podem veure alguns missatges, diguéssim, més neutres, no?, que informen, però en veiem ja alguns, diguéssim, més potents, alguns més èpics, més emotius, no hi faltis, fins i tot alguns hashtags, el 7è de 7, orgull fluorescent, castellers, t'esperem, per tant, una vina disfressa t'arriba, aquí he fet una mica de trampa perquè he posat el vina, però si podríeu jugar, si us falten idees, només posa castells assaig i poseu alguna altra paraula singrescadora i trobareu l'enorme quantitat de coses. Avui assaig de dimarts, tronc mainada, músics, el nostre amor pels castells no té límit. Hi ha alguns que són l'escalada, castells i escalada, un gran tema, per cert. I aneu trobant, diguéssim, una gran quantitat. Prepareu les faixes. Els castells seran sempre nostres, una quantitat enorme, diguéssim, de missatge motivacional. Aquest missatge motivacional, en alguns d'aquests canals haurem de dir, aquí el que toca és un missatge, diguéssim, que sense que quedi cutre o sense que quedi, diguem, mortera, no? ha de poder fer això. Vale. I ara com deixo de compartir i torno a compartir el power. Vale. Per tant, fidelitzar de la colla al casteller. Però una altra cosa que ens interessa, lògicament, és del casteller a la colla. És a dir, aquesta comunicació, aquests canals que existeixin, que vagin de baix a dalt. I aquí distingeixo dues coses. Una, en relació al funcionament de la colla com a associació, per tant, tot allò que volem que com a socis, com a membres, participants d'una organització, volem opinar sobre com s'està organitzant i que ja heu dit tres cops, no hem d'esperar a que es convoqui l'assemblea a final d'any, a final de curs,
però també aquella informació que ens interessi sobre els, sobre els, sobre els propis castellers, sobre els propis membres, sobre l'estat d'ànims, les circumstàncies personals, sobre les motivacions, no? Una cosa molt important és, per exemple, com viu les persones que formen part de la colla el funcionament, la seva valoració, la valoració concreta. Per això és tan i tan important que entenguem les enquestes, ara que són tan fàcils, en formularis, amb el Google Forms o amb el que sigui, les enquestes són una eina potentíssima, és un canal de comunicació interna potentíssima perquè ens dona informació de baix cap a dalt. Encara que no contesti tothom i que contesti poca gent, sempre, sempre, sempre és molt útil de tant en tant fer enquestes de valoració, ni que sigui per temes molt concrets, evidentment, les enquestes es poden fer ben fetes, es poden fer ben redactades, que no siguin llauna, que siguin ràpides, i és una eina importantíssima. Per tant, en relació, i evidentment, doncs, aquesta funció podríem fer veient aquests canals, també posant si són unidireccionals o bidireccionals. Per tant, aquest seria segurament l'ítem més important del canal. Què és el que vol aconseguir? I si va d'una banda, de baix a dalt, de dalt a baix, o de tots a tots. Això és, ho he fet aquesta tarda precisament amb aquest assaig Vine a Castells. Són els hashtags que he trobat, que dona una gran creativitat d'aquesta part motivacional de les pròpies colles. Ho has de viure. La comunicació no és només la transmissió d'informació pràctica, sinó també entra tota aquesta part d'ànim col·lectiu, de funcionament, que tira endavant. Continuem amb aquests ítems, no? O sigui, què més podem preguntar de cada canal? Una cosa que, evidentment, hem de fer de cada canal, després d'haver descrit com és el canal, d'haver-ho descrit, diguéssim, de manera neutra, s'envia cada dia, ho envia aquest, parla d'això, la gran pregunta és, bueno, si funciona o no funciona. Per tant, podem, alguns indicadors per saber si funciona o no funciona, és si això ens costa molt fer-ho, però si és un gran cost de recursos humans i d'hores, és bo saber-ho. I l'altra cosa és l'impacte que té. Si arriba o no arriba, si aconsegueix aquella funció que està prevista. Clar, valorar un canal no ho pot fer una sola persona. Ho han de fer diverses persones perquè tinguin, sàpiguen allò realment, perquè la valoració sempre acabarà sent subjectiva, no? És a dir, necessitem saber si els membres de la colla, diguéssim, ho obren, no ho obren, si ho valoren o no ho valoren. Un cop ho valorar, doncs clar, hem de veure si aquell canal l'hem de millorar, hem de canviar el canal però buscar una cosa semblant, l'hem de mantenir o simplement s'elimina. S'han eliminat molts canals els últims anys, precisament perquè les noves tecnologies n'han creat d'altres i ha sigut un fenomen bastant natural i poc segur que hi ha hagut algú que li ha sabut molt greu deixar d'editar la revista en paper o que ha demanat que vol rebre la carta postal fins fa poc. Però en general ha sigut un cost bastant baix. Per tant, hi ha hagut una renovació, diguéssim, bastant ràpida. Un cop fem aquesta llista, com ens quedaria això? Si volguéssim fer aquest exercici de paper de tovalló de bar o d'amunt unes quantes persones al local, espero que ara puguem fer-ho, no? Com podríem fer-ho? Doncs podríem fer-ho un llistat, d'anar apuntant una sota l'altra tots els canals que tenim. Per tant, això seria, cada fila seria un canal. I a cada canal li posaríem el nom, però això no ens ho hem d'inventar, seria com la descripció del que ja existeix. I, bueno, qui ho rep? El tal. Qui ho fa? Aquest. Quina funció té? Clar, aquí no ho podríem apuntar amb un quadre tan petit, hauríem de fer una fitxa, potser. Mira, la funció és informar dels assajos de tal i qual. O la funció és, si fos una enquesta, doncs que cada 6 mesos volem saber el batec de l'entitat i volem saber si la gent està contenta amb com s'està organitzant les coses. El cost, l'impacte, la valoració i, finalment, què en fem. Com podria quedar això si ho féssim, si ho tiréssim endavant? I això jo crec que en 1 hora i mitja, 2 hores es pot tenir bastant llest preguntant a un i preguntant a l'altre. Podria quedar un llençol més llarg, perquè aquí només me n'hi cabien 7, però podríem arribar a fer, i us sorprendríeu, com una sola associació, una sola colla, pot arribar a tenir canals actius. I en tindria bastants més que els que surten aquí.
Ja tenen el correu electrònic, ens imaginem, que s'envia a tota la colla, que ho fa la Junta, que ho fa, té una funció informativa, aquí hauríem d'afegir, si és unidireccional o no, allò dels correus que posa no respondre, Si puc respondre el correu o no, o ja hi ha un espai on puguem opinar. Aleshores, fixeu-vos que en vermell he posat aquells aspectes que ens serveixen per la valoració. Cost, impacte, però clar, això és subjectiu, aquí sí que hi ha un cert debat, un cert debat, però bueno, podríem fer, imagina que tenim una newsletter de cada mes, que fem informacions i que substitueix la revista en paper que hi havia abans. Mira, i l'enviem a la resta d'associacions del municipi, ho fa una comissió, és informatiu, es fa cada mes, etc. Llavors, bueno, això és un cost alt, el cost segurament més vegades serà en funció de recursos humans que econòmics. Quin impacte té? Si ens adonem un dia que la gent no llegeix la revista, doncs haurem de saber-ho, no? Però ens haurem de valorar què en fem, no? La valoració seria com el resum, aquesta valoració, i després podem decidir què en fem. Bueno, escolta, doncs, vist això, el millor és buscar un altre canal per fer el mateix, vist això és ho eliminem, vist això, escolta, potenciem-ho perquè això és el futur, etcètera, etcètera. Aquí posat, imagina't un Telegram que dongui de grup de difusió, un Twitter, una app, una enquesta, la típica bústia de suggeriments que havia arribat a ser física, segur que la recordeu, no? I que ara pot ser una bústia perquè tothom en qualsevol moment pugui enviar un espai de defensor, no? De defensor del membre del tema. Si algú vol queixar-se, aquí ha d'anar. Ha de ser una cosa informal o es pot formalitzar aquests processos d'interacció. Si tinguéssim tot això, diguem, quanta estona costaria omplir aquest full? Doncs clar, haurien de ser unes quantes persones que coneguessin la colla, no només un, perquè igual un no sap que hi ha un grup de WhatsApp dels pares de la canalla informal que els hi va molt bé per passar-se informació i intentar omplir això. Això no et soluciona res, evidentment, però et dona una visió molt general en què et pot veure si hi ha espais que no estan, diguéssim, previstos o que no estan cuidats, o també et pot donar idea de si hi ha algun canal que igual ens està traient molt temps i el podem substituir per un altre. Val? Jo aquest exercici l'he fet a vegades amb alguna associació, no amb colles castelleres, no l'he fet mai, però amb alguna associació, i és bastant resultant, és bastant agraït, perquè en poc temps dius coses que ja saps però que no has apuntat a vegades. I fent d'aquesta manera tens una visió. Segurament ningú té la visió sencera de tot això. I a vegades falta que tres o quatre persones de diferents àmbits de la colla puguin fer-ho per veure com els hi ha anat. En resum de coses que han anat sortint fins ara. Hi ha molta informació, també molts canals en funcionament. Molts canals estan sortint nous aprofitant les noves tecnologies. I això és una cosa positiva, perquè en molts casos han fet un estalvi de feina molt important. Evidentment, aquests canals normalment es fa una avaluació, diguéssim, més espontània. Fa servir, deixes de fer servir aquells que funcionen, però sí que us recomano cada 6 mesos o cada curs fer aquest exercici, fer una valoració de canal per canal, aviam quins podem deixar de fer servir i quins nous podem fer-ho. Moltes coses que volem comunicar, la informació imprescindible més alguna complementària. Alguna que va d'una línia a l'altra i l'altra que té, diguem, és més de debat, d'interacció, de feedback. Hi ha informació que és per tota la colla, informació que és només per alguns dels grups, o fins i tot per la condició que tinguin, són més tecnològics, més joves o siguin infants. I, finalment, que no tothom rep tota la informació, però també es pot fer l'exercici al revés que hem fet ara, del canal aquest, d'imaginar-nos una persona quants inputs d'informació pot acabar rebent. No rebrà tots aquests canals perquè una persona no és tot, però això pot ser també bastant bèstia per veure si ens hem passat o no en el tema. Aviam. Cosa que hem dit abans, alguns dels canals externs són a la vegada canals interns.
És el cas de les xarxes socials. Ens pensem que és comunicació externa, però en el fons és comunicació interna. Vist això, que seria com una mica el resum de coses que passen, una mica de recomanacions en la línia del que ja he anat explicant. Fer un mapa de canals de comunicació. Descripció, que en les primeres columnes, com què fa, diguéssim, el que tenim, i aquesta part de valoració. Fer aquest exercici una vegada a l'any amb els membres de la comissió. Que tota la gent que emeti canals sàpiga quins altres canals hi ha, perquè sigui conscient de la quantitat d'informació. O sigui, no cal que tothom de la colla faci aquest exercici. Però sí que tothom que emeti en algun moment, diguéssim, perquè és responsable d'alguna àrea, que conegui aquest quadre, perquè sàpiga, com a mínim, el grau, el volum d'informació que arriba. De tant en tant, cal fer endreça dels canals de comunicació interns, que podem prioritzar, podem eliminar els que ja no funcionen, podem assegurar que aquesta funció d'escolta hi és i que adaptant-nos a les noves tecnologies no perdem bidireccionalitat. Un tema que hem de tenir sempre present és que si afegim canals que són més eficients, més ràpids i tecnològicament, diguéssim, ens estalvien molta feina, aviam si estem perdent alguna cosa. Pot ser que perdem persones que no hi arribin, tot i que, diguéssim, això passa a tot arreu, passa a les famílies i passa a les colles, de com ens anem ajudant els uns als altres. Les famílies passa, no? El dia que vam ensenyar, diguéssim, els pares, els avis o els sogres a fer servir el WhatsApp va ser una meravella, perquè l'han disfrutat moltíssim. Això també passa a les colles. Cal ser un espai intergeneracional, diguem, la bretxa digital, i és menys que en altres llocs, perquè hi ha una ajuda important. Però sí que hem de veure, sobretot ara, no? Perquè ara què ens ha passat? Que ens hem acostumat a fer-ho tot en línia i quan tornem a la presencialitat, algunes coses les continuem fent en línia perquè són més còmodes. Però igual, sent més còmodes, perdem algun tipus d'interacció. I per això haurem d'estar especialment atents. I bé, i abans d'obrir un canal nou, pensar per què ha de servir. Això normalment es fa bastant espontàniament, i tampoc és un problema. Però no tant, si els canals que funcionen a la vida privada, què fem les associacions? L'afegim a l'associació, sí o no? I us estem un temps pensant fins que diem, doncs endavant. I el tema, evidentment, de l'Instagram o Twitter amb castells, que és una cosa molt visual, evidentment enganxa de seguida. Hi haurà altres associacions que no tindrà massa sentit fer-ho. I, evidentment, tenim un gran avantatge, que és que hi ha moltes colles de tot tipus, de totes mides, i que fan moltíssimes coses. Per tant, la recepta final és com molt elemental, que és fixar-se amb tot el que fan els altres, perquè el que fan els altres sempre, el que fan i el que fan malament i s'equivoquen, el que fan malament i aquelles coses que poden ajudar a millorar. Aleshores, ara el que farem, abans d'obrir debat, serà tornar a la... Deixo de compartir. Tornarem a l'enllaç. Tornarem a l'enllaç, el torno a penjar per si algun tret, nou, a l'enllaç i ens anirem a... Aviam, tots... Ens anirem a la segona pàgina. A l'enllaç que us he passat abans, del Jamboard, tenim una segona pàgina. ¿Vale? Aquesta és una pàgina com s'hi va. Des de dalt, a dalt de tot, que està petit, posa 1-2, hi ha una diapositiva, si cliqueu el de la dreta aneu a una pàgina 2. La pàgina 2, que fa una altra pregunta, posa 2 de 2. Diu, quin canal de comunicació interna us funciona bé i ho voleu compartir? És a dir, ho volem compartir amb la resta de gent que tenim aquí. Per tant, diguem, us torno a demanar, si abans demanàvem pels problemes, ara intentem buscar les solucions. Si aquells canals que realment estigueu satisfets i que siguin una mica originals, no un canal que faci servir tothom de tota la vida, perquè aleshores, diguéssim, no és tan útil pels companys. Per tant, us demano aquesta
Ja heu pogut entrar a la segona pàgina aquesta? Sí? Val, doncs bé, tot vostre. Deixem doncs això 4 o 5 minuts per poder-ho omplir. Aviam, una persona ha posat Instagram. Podria afegir a sota Instagram quina és la utilitat que té? Si a part de posar el canal, diguem, si pugui afegir, diguem, quina és la part interessant d'Instagram que és la que acaba funcionant, eh? Si són les fotos, si és abans de les diades, després o... Val. Si podeu, intenteu posar una sola idea a cada etiqueta. Val? Sempre veig un de color blau que posa diverses coses. Estan molt interessants totes, però si les pot dividir en diferents etiquetes, millor. Perquè així serà una idea per, encara que la puguem desenvolupar, una idea per etiqueta. Bé, us demanava coses que funcionessin, també n'heu posat que no funcionen, que això tocava l'altre, però no passa res. Per tant, el canvi el poso de color... Poso de color rosa els que no funcionen. El FemPinya App que ha posat algú, podeu posar sota el principal avantatge? O sigui, l'element que fa que sigui un bon funcionament? Molt bé. Algú ha vist alguna cosa que vulgui preguntar a algun dels assistents? Si voleu obrir el micro, que hagi dit, mira, això nosaltres no ho fem i volem explicar com va.
Sí, una pregunta. Algú ha escrit WhatsApps temàtics a grups de diversos de la colla per sobre el WhatsApp general, grup de difusió, que si no tenen el número desat no ho reben. Què vol dir exactament això del número desat que no ho reben? És a dir, en el grup de difusió, si no tens el número de la colla guardat, no el reben els missatges. O sigui, fa falta que tinguin aquell número de WhatsApp perquè els hi arribi, perquè com que és un grup de difusió, no és un grup de WhatsApp. En canvi, els grups de WhatsApp temàtics, vull dir, no? Per exemple, com deies abans, el de jovent, el de famílies de canalla, el de, no sé, tenim un que es diu el de la pinya a la bota, que són així com la gent més gran que fa més vermuts i tal. Doncs aquells grups de WhatsApp funcionen molt bé. I és molt més pràctic enviar la informació, com tu deies abans, a quatre o cinc persones que ja sàpigues que estan en aquells grups i que es facin la difusió, que no al grup de tota la colla, perquè en aquell grup tenim 200 persones, però llavors hi ha molta gent que et diu, hòstia, jo no rebo missatges, ja has de guardar el telèfon. I és com fer aquesta pedagogia constant i una mica esgotador. Sí, ha resultat la part formalitzar la part informal ha sigut més eficient que fer bé la part formal, diguem, no? Si la part informal, que són aquests grups, que potser algú no està a cap grup, tot i així funciona millor que fer el que diria el reglament que s'ha de fer, que és enviar un sol grup. Totalment, sí. I Nosaltres per això. he trobat molt interessant el que deies de la graella aquesta, perquè sí que és veritat que moltes vegades utilitzem tots els canals per enviar totes les informacions. I està bé poder separar, no, i discriminar quan és una informació, com tu deies, formal o quan és informal. I no sé, si cal, per exemple, doncs, inscripció prèvia, doncs que sigui per les vies de comunicació formal, no per les informal i aquestes coses. Molt bé, Jordi, volies parlar, oi? Sí, deia que nosaltres el que tenim, sí que tenim un grup de WhatsApp que és unidireccional, o sigui, no un grup de difusió, sinó un grup de WhatsApp on només podem enviar informació a les persones que penso que són les que són administradores, bé, les que tenim drets, diguéssim. I aquests ens funciona millor perquè arribem a tothom d'una, no cal que ens tinguin guardats, l'únic que cal és que entrin en aquest grup i en aquest grup hi pots entrar amb un enllaç. Que aquest enllaç l'enviem cada cop, o sigui, cada cop que enviem un butlletí de la colla, que també l'enviem per mail, cada cop aquest enllaç s'envia, o sigui, insistim molt en aquest enllaç, quan veiem algú que fa temps que no ve, li diem, ei, ets el grup aquest? I al final, per nosaltres, està com una revolució perquè realment és molt àgil i no tota la colla, perquè hi ha gent que no té WhatsApp, però un 95% de la colla té accés molt ràpid al grup de WhatsApp, o sigui, ha estat com una millora molt gran. I ja Per dic, a tant, més a més ens serveix... No Digues, és que digues. envies a tothom, sinó que és un grup que només uns quants poden enviar, eh? Que és Exacte, sí, de diferent fet... del que deia la companya abans. Només, ara, o sigui, ho tenim configurat de manera que només dues persones que són de comunicació podem enviar missatges en aquell grup. De Bueno, manera que és un canal molt organitzat i molt ràpid, perquè el WhatsApp és l'aplicació més ràpida, inclús més que l'aplicació, l'existència, vulguis o no, l'existència, bueno, no sé si tothom sap com va, però o sigui, pots enviar notificacions amb un caixetí, però vulguis o no ja és més limitat, i a més hi ha molta gent que no té l'absistència baixada perquè no té espai al mòbil, o sigui que al final la que té tothom és el WhatsApp, i el WhatsApp el rep tothom. No tothom, perquè hi ha persones que no tenen, però són molt poquetes, o sigui, és la que arriba a més gent, vaja, i de manera més àgil. Alguna altra cosa sobre WhatsApp que algú vulgui comentar? Els canals no oficials de Telegram, com funcionen? Aviam, qui ho explica? Al final és el mateix que un canal de WhatsApp. El que passa que és més un lloc de discussió o de debat entre la gent i a vegades es passa la comunicació ja, però com que hi ha molta comunicació continuada de gent, el missatge important queda molt amunt. Per això és més important sempre el grup de difusió unidireccional, per enviar missatges importants. Bueno, aquí també he vist un que comentava que tenen dos grups de WhatsApp, no? Un unidireccional i l'altre on diu sense que es formin pergamins. No havia sentit mai aquesta paraula, però suposo que deu voler dir fils de discussió molt llargs, no? Suposo això dels pergamins. Es diu així o no? O sóc jo que no coneixia el concepte? Val. I finalment, a nivell així més de
rondes de trucades als membres de la colla per veure com estan, ostres, o si participen en les activitats. Uau! Això sembla, com es diu això? Vintage, no? Doncs, però... a nosaltres és el que més ens funciona, les trucades. Per què es funcionen? Perquè són personalitzades, oi? Exacte. És a dir, hi ha molta gent que... És el que dèiem, no? Tenim tants grups de WhatsApp i tal, que hi ha gent que sí que està acostumada a contestar, però hi ha molta gent que no et contestarà ni a una enquesta ni a un WhatsApp. Uh-huh. En canvi, en una trucada, al final, no? Te la fa de tu a tu, te la fa o el cap de pinya o el president o el cap de colla o el... no sé. Vull dir, és molt personalitzat i hi ha un interès molt real darrere. I la gent sent important així. I ja, encara que és una, no? Una currada molt gran, però al final treballes amb les persones. Però no és gens pràctic, eh? Llavors aquí li toca portar aquesta tasca, no és gens pràctic. Jo puc entendre, no? Aquesta gent que té aquesta necessitat, però no és gens pràctic i és una locura. Buah! Escolta, la frase aquesta que has dit és impressionant, no? De treballar amb persones i se senten importants. Molt bé. César, has aixecat la mà? Sí, res, és que estava apuntant una nota i no he volgut interrompir. Havies preguntat si teníem alguna consulta més del WhatsApp. Jo, sí. En el fons, sí, la tinc perquè, bueno, soc dels que faig servir WhatsApp perquè no em queda més remei i ja l'hauria esborrat si no hagués sigut precisament per la colla. I per exemple, ara veient la formació teva i tal, que està tot, diguem, com molt centrat amb el WhatsApp, no? Perquè al final és la que més... Ah, no, és el que heu dit vosaltres, eh? Sí, sí, volia dir que nosaltres mateix tenim el Telegram i altres Exacte. Aplicacions al mòbil, el Signal i tots aquests, i al final la que funciona a tothom és el WhatsApp, no? Tu com així, com a professional, realment creus que pot valdre la pena que, per tot això que diuen de la privacitat i de més, sigui important que una colla pugui plantejar-se la transició o no és precís i podem servir el WhatsApp amb normalitat? Jo, la meva experiència personal és que a vegades que s'ha volgut passar a Telegram no ha funcionat perquè la gent és més de WhatsApp. Si amb grups molt petits o més, no sé, rotllo més política i gent més activista i tal, ha funcionat, però en altres vegades és allò, va, creem el grup de Telegram i acaba ni un ni l'altre. Per tant, ara això, el millor és preguntar a les altres colles, eh? És poder tenir aquesta informació de veure-ho. La meva experiència diu que no, però no em facis cas, eh? Perquè tindràs més experiència si de tant en tant us podeu trobar entre responsables de comunicació de diferents... Podeu repetir aquesta trobada vosaltres, no? I comentar una mica com us va, jo crec que podrà anar millor. No sé, eh? Si algú d'aquí vol comentar alguna cosa sobre el Telegram o Signal. De fet, el funcionament és el mateix, és simplement un canvi d'eina, no? Perquè es creu que és millor, que és més segura o que... Algú fa servir el Telegram així en plan gran per l'entitat? No, nosaltres el fem servir. De fet, tenim dos canals de WhatsApp i un de Telegram. Sí que és cert que el de Telegram el tenim només els administradors, per tant, no és un canal d'interactuar. Vale. Però el tenim perquè hi ha gent que sí que és veritat que no fa servir WhatsApp i aleshores, bueno, si el grup de WhatsApp tenim 100 i escaig de persones, doncs el grup de Telegram igual hi ha 50 o 60, no? Vull dir que... Per tant, s'envia com la mateixa informació... per duplicar els que tinguin un... tres canals. Això sí. És adaptar-se, diguéssim, al... Sí, al però membre, clar, no? en el fons, al final ens hem adonat que el Telegram ens dona més eines, potser, sí. Que el WhatsApp, que és l'acostum que tens, però ens permet fer enquestes. Quan fem juntes, les enquestes les fem, per exemple, pel Telegram. Uh-huh. O sigui, les votacions, per exemple, les fem pel Telegram perquè ens permet mantenir el control i fer personalitzades. I aleshores, això no ens ho dona el WhatsApp, no? El WhatsApp, més que rebels, que és l'acostum que tothom ho té, tothom hi parla i és la que fa servir. Però nosaltres el Telegram la fem servir bàsicament això, és com un canal addicional i per les votacions, per exemple, ara tota aquesta temporada de la pandèmia, totes les juntes o assemblees les hem fet, les votacions a través de Telegram. Bueno, l'eina que ens dona Telegram, diguem. Sí. Hi ha el Jordi i el Jaume havien aixecat la mà. Em sembla que primer el Jordi, però ja havia parlat. No sé, com ho veu? La no, tens aixecat? Si davant, Jaume. A veure, nosaltres el Telegram el fem servir molt, perquè l'aplicació que fem servir per les pinyes, tota la colla té el Telegram, perquè és una aplicació que funciona a través de Telegram. I llavors el que són grups de junta tècnica o de secretaria, doncs ara també només estan a Telegram. El WhatsApp només és una difusió general. Sí, heu aconseguit canviar l'hàbit del... No del tot, però
tenim que tota la colla té Telegram, pel fet de perquè l'aplicació de Pinyes el té. Llavors, vale. Els dos canals de comunicació poden funcionar molt semblants. Molt bé. Jordi. No, jo tenia, o sigui, sobre això del Telegram i tal, nosaltres Telegram no en tenim perquè no hem vist no hem vist la necessitat tenint el grup de WhatsApp. Sí que és veritat que hi ha com aquesta reflexió més enllà, no, del tema de dades i tal, però és que el WhatsApp ens funciona molt bé i pel tipus de gent que movem, si ens moguéssim a Telegram sabem que no ens funcionaria o creiem que no ens funcionaria. Però el que sí que és veritat és que intentem adaptar-nos també una mica per poder arribar a tothom, perquè clar, sí que és veritat que hi ha formats que arriben a menys gent, però arriben a gent que d'una altra manera no hi arribes. Per exemple, el tema del correu postal, nosaltres no enviem correu postal a tothom, però sí que hi ha 10 o 12 persones de la colla històrics que ens, en el seu moment, quan es va deixar d'enviar correu postal a tothom, ens van demanar que els segueix enviant perquè ells no tenien una altra eina tecnològica, diguéssim, i en aquestes persones se'ls segueix enviant. I després el mail el seguim enviant perquè tenim gent que el WhatsApp no el revisa tant o no el fa servir d'aquesta manera. I, per tant, sobretot tenim aquests tres canals de comunicació interna. I després sí que volia fer una pregunta, perquè abans has dit una cosa que m'ha cridat una mica l'atenció, que era el tema del Twitter com a xarxa de comunicació interna. Bueno, Twitter, Facebook i Instagram. I jo de vegades tinc la sensació que... O sigui, he fet com aquesta reflexió de si no ens estem equivocant fent-lo servir precisament com una eina de comunicació interna. Vinc a dir, fins a quin punt té sentit que fem crides a venir assaig a Twitter? Perquè el nostre públic el tenim en aquest grup de WhatsApp, el tenim en el mail, el tenim... O sigui, tenim altres maneres d'arribar-hi i no sé fins a quin punt les xarxes socials no les hauríem de fer servir amb una visió més de comunicació externa. És a dir, si fem una activitat i volem que la gent sàpiga hem fet aquesta activitat perquè té un sentit pel barri, perquè té un sentit per la ciutat, perquè té un sentit pel món casteller o perquè té un sentit pel país... Ho entenc més, però tinc el dubte, de vegades he tingut aquest dubte de si realment calia que cada dimarts i cada divendres féssim el tuit de, ei, vine assaig. Avui no hi ha futbol, vine assaig, sí. Clar, o sigui, perquè penso, la gent a qui hem d'arribar per Twitter, aquest tuit li és igual, i li estem omplint el timeline per dir alguna cosa d'una cosa que... És una mica exagerat, perquè al final no ve d'un tuit o de dos, però no sé, feia aquesta reflexió de no sé fins a quin punt això ho estem fent bé. No sé. Jo la veritat és que ho he comentat perquè ho he vist. No m'he plantejat mai si està bé o no. Des de fora, tot allò que sigui ambient, èpica i relat, es viu bé, diguéssim. Si veure gent que s'ho passa bé i que fa missatges, això en general no molesta, diguem. Però això és la percepció externa. Però sí, és que em va fer gràcia, no? Perquè, ostres, mira, està en un canal extern i d'aquí... Sí, sí. Com era allò de, avui no tens excusa, ja no hi ha partit, no? Diu, està bonic. Nivell de creativitat sí, realment és fantàstic, eh? És el que digues tu una mica, que el públic que està allà, o sigui, on marques el límit de quin és el públic intern i extern, és una mica difús. Però, bueno, sí que tenia una mica el dubte aquest i com que ho havies comentat, he pensat de comentar-ho. O si algú vol comentar alguna cosa sobre això? Bueno, parla també bastant del MailChimp. No sé si... Déu-n'hi-do, han sortit bastantes coses, perquè a vegades sembla que això de comunicació hagis de ser una cosa molt filosòfica i tal, i a vegades és una cosa bastant pràctica, no?, de saber. I una mica, aviam, per part meva, dir-vos... sí que us volia ensenyar... Un moment, torno a compartir, així ràpid. Val, una mica són uns recursos generals que hi ha per entitats, el tema d'intranet, si feu servir un drive col·lectiu, butlletins, correus electrònic. Una cosa que no sé si feu servir, però que pot ser bastant resultant, és el vídeo comunicat, de gravar-se un vídeo a algú en comptes d'enviar, no?, un text, no?, poder enviar un vídeo d'algú que explica alguna cosa, que convoca en alguna cosa. Evidentment, tema xarxes socials ja esteu, diguéssim, molt, molt embalats. Tema d'enquestes que han anat sortint, ha sortit això del Telegram, molt interessant. Cada vegada és més fàcil fer enquestes i és més ràpid i, per tant, segurament anireu mirant costes. I, bé, recordar la mítica bústia de suggeriments antiga. ¿Vale? Aleshores, també us... no sé si coneixeu, això també ho estem gestionant des de Fundació Pere Terrés. Jo hi vaig estar molts anys treballant. Hi ha un web, que és d'associacionisme i voluntariat en general, que es diu xarxanet.org,
que hi ha molts recursos de tot tipus per a associacions. Una mica el que nosaltres defensem és que, independentment de què sigui l'associació, tot allò referent a gestió associativa, tant de com gestiones, de tema informàtic, de com t'organitzes, tot això, doncs, hi ha especificitats per cada temàtica o per cada tema, del social, cultural, etc, però hi ha una part comuna, no?, molt, molt important. I és en aquesta web hi ha de tot, eh? Hi ha de tot i sí que us volia, aviam si us ho puc penjar, diguem, en el chat, hi ha un servei d'assessorament que paga la Generalitat, que és gratuït, de 5 sessions, que, entre d'altres, hi ha servei d'assessorament en comunicació. Per tant, si algú tingués ganes, dels que esteu aquí, de demanar-lo, que és aquest enllaç que surt aquí, voluntariat, Gencat, recursos i serveis, de fet es diu serveis d'acompanyament o assessorament, en aquest cas això es demana a la Generalitat i la Generalitat pot oferir aquest servei que podria arribar a fer, doncs, si algú, doncs, creu que necessita un cop de mà, que a vegades un cop de mà vol dir algú extern, diguem, com avui, no?, que ajudi, però fer-ho ja assegut, a fer, doncs, aquest mapa manual de canals de comunicació i això, doncs, us podria ser útil, Per acabar el PowerPoint, sí que una mica per animar-nos a tots, no sé si sabeu què és això, aquesta foto. Aquesta foto és el guanyador de l'apartat de campanyes, alguna cosa així, de Nit dels Castells, que és un vídeo de YouTube de les colles internacionals que porta per logo Tornarem, que és d'engrescament i tal. I, bueno, és un fantàstic especial enllaç de comunicació com molt divertit, Una mica, doncs, amb aquesta idea, no?, de donar ànimos, que ens ha passat aquí un any i mig fotut i que tenim una mica de ganes de tornar. Molt ràpidament us ensenyo això. Esteu veient la pantalla ara? De Xarxanet? Sí, oi? Vale, hi ha aquests serveis d'assessorament i acompanyament i també hi ha una part bastant curiosa que us pot interessar, que són recursos informàtics, recurs informàtic de Xarxanet, que si sou una mica frics del tema aquest de noves aplicacions i coses, doncs bé, tenim una gent d'una entitat que ens va, diguéssim, posant les novetats, no?, en temes de tecnologia que poden. Són, en general, per qualsevol associació, però realment per colles castelleres poden anar molt bé, perquè una mica estan al... Ostres, veig a Vilafranca que tenim aquí un convidat especial, oi? Sí? Vale? I, per tant, els serveis d'assessorament... Deixo de compartir, ara ja m'ho dic aquí, us passo aquests enllaços a... Aviam. Tots reunió. El de servei d'assessorament. Us passo també l'enllaç del servei de recursos informàtics. Que recursos informàtics no diuen si van bé o no van bé. El que t'expliquen sobretot és la... Diguem... la possibilitat que existeixen, no? Després cadascú ha de mirar si poden ser útils o no útils. Jo el que faré ara serà agafar els dos pantallassos que hem creat entre tots, els posaré a les dues pàgines finals del PowerPoint i us ho enviaré a la coordinadora, Us enviaré a la coordinadora perquè us ho enviï, els dos assistents, d'acord? No sé, Cristina, si vols comentar alguna cosa. Alguna pregunta sobre com ha anat tot plegat o algun resum de la situació? Jo crec que tot bé, més superbé la participació. Sempre és interessant perquè a vegades les colles només veiem les nostres realitats i és interessant poder veure també què els hi passa als altres, no? Si empatitzen amb nosaltres i amb els nostres petits drames diaris o si podem aprendre de coses que funcionen a les altres colles i per tant, intentar aplicar-ho nosaltres. No? Se m'ha acudit una idea, que és aconseguir que algun membre jove de casteller que hagi de fer el TR, que vagi a batxillerat o el TFG, alguna cosa d'aquestes, faci un estudi sobre WhatsApp, Telegram a les colles castelleres. Amb 10 o 15 entrevistes, ho petaria, seria un material original, i no ho dic en broma, perquè són coses que tothom fa el seu, et sona que fa l'altre, però us imagineu que algú fes un petit estudi sobre pràctic, sobre alguns elements dels que hem comentat avui
i seria fantàstic, eh? Com una mena d'enquesta, totes la... Això, la coordinadora podria liderar algú, no? Una petita enquesta als de comunicació de cada colla i realment podríem tenir algunes coses. Ho recollim. I perquè realment és un tema que és enorme, que hem vist que hi ha les mateixes colles no estan fent exactament el mateix i no sé, jo crec que han sortit idees força interessants. Totalment, sí, sí. Doncs res, no hi ha més preguntes fins aquí. Moltes gràcies a tots els que heu estat tant en aquesta sessió com en moltes altres, que alguns sou fixes. I Roger, moltíssimes gràcies a tu per aquesta estona i estem en contacte. Qualsevol cosa, ja sabeu.